Anecop es fundà l'any 1975 per 31 cooperatives de la província de València i Castelló. Totes aquestes cooperatives eren cítricoles. Els deberes que en la mida en què Anecop va tindre èxit eh, vingueren més cooperatives i també sumaren més productes. És l'empresa hortofrutícola més gran d'Espanya i del Mediterrani. El cooperativisme jo crec que és un sistema empresarial que, si se gestiona bé, és fantàstic. Jo també diria com a, com a un èxit d'Anecop és que Anecop genera llocs de treball d'alta qualificació, sempre molt especialitzats i serem, el conjunt d'Anecop serem unes 500 persones en tota Europa.